poden semblar joguines. Em persegueix una geganta. Ei, què és meu? Però vés alerta. Això és per amb poca traça. Aquest estiu... Aquí diu que els barrufets són uns éssers mítics. No podreu sortir de Nova York. Quina mena de cercador màgic teniu? Google. Google. Els barrufets. Cinema en català.